Benvinguts a la nova secció d'Anna Guíxols, l'1 contra 1, on setmanalment entrevistarem un jugador del Guíxols i repassarem l'actualitat blaugrana. Per inaugurar-la tenim avui aquí a Lluís Santamaria, una de les persones que més ens ha ajudat a la nostra tasca i que més ha insistit perquè tornem a fer entrevistes. El Guíxols ho fas després d'una etapa jugant al nord d'Espanya. Com va sortir aquesta oportunitat? Pues mira, estava jugant aquí al Guíxols i a través del meu representant, en Jordi Titos, va sortir l'oportunitat d'anar a jugar a l'Aerodeportivo, a la tercera riojana, que jo encara no havia tingut l'oportunitat de jugar molts partits de tercera, i vaig dir, doncs vinga, anem-nos la manta al cap i anem cap allà. Vaig tenir sort de fer una bona campanya, vaig fer 21 gols, i res, després em va sortir l'oportunitat d'anar a l'Alavés, que vaig veure vaig viure una de les meves millors èpoques allà. Res, així de senzill, va ser un dilluns em deien que sortia l'oportunitat i el divendres estàvem firmant el contracte per anar cap allà dalt. Tens bons records d'aquella experiència? La veritat és que moltíssims, moltes amistats, moltíssima coneixença de futbol. Sobretot allà vaig anar siguent un nen i vaig tornar a ser un futbolista a base de cops. Hi ha molta diferència entre la lliga catalana, les riojanes i les bàsquets? Jo crec que com a nivell de futbolistes la catalana és la millor, sens dubte. Tant com playoff que hem jugat fora i així, però a nivell d'intensitat, a nivells de salts amb colzes, a nivells de joc brut i així, crec que la basca s'emporta a la palma. La temporada passada a l'equip no li va acabar de sortir bé. Quins records en guardes tu? Bona pregunta. La veritat és que baixar mai és bo. Records no en tinc quasi cap de bo, menys les amistats que em vaig emportar. I la veritat és que una temporada, com se'n diu, per oblidar. Si t'haguessis de definir com a jugador, com ho faries? Bueno, és un jugador que agrada molt el que és el futbol. La veritat que m'agrada molt tenir la pilota, tot el que és tenir la pilota, res de trencar la pilota, m'agrada moltíssim i sobretot m'agrada molt també el que és el contacte, el que m'agrada molt treballar en equip i si puc donar una assistència millor que fer un gol, encara millor. Anem a parlar una mica d'aquesta temporada. Un dels objectius de l'equip a priori seria tornar a primera catalana. Si no es pogués, consideraries que seria una temporada fracassada? Jo crec fracassada no, perquè si mires la plantilla, una de les plantilles més joves que tenim, fracàs seria baixar, sens dubte, però jo crec que si es pugés seria espectacular i si no es pugés s'hauria de tornar a intentar, però crec que no es pot parlar de fracàs. Fins a l'arribada d'Ivan Quintana no s'acaba de trobar una regularitat que es necessita per pujar. Què creus que porta el nou tècnic per aquest canvi? La veritat és que crec que porta una paraula, que és futbol. Amb l'arribada d'ell l'equip s'ha cohesionat més, l'equip treballa molt més, ha instal·lat un sistema nou per tots, que és el 4-3-3, quan veníem de jugar 4-2-3-1, o inclús a vegades no sabíem ni com jugàvem, però la veritat és que és futbol, no es pot jugar d'una altra manera, futbol. Crec que és un dels artífecs que estiguem aquí dalt. Com bé has dit abans, és una de les plantilles més joves de la categoria, si no la més. Quines creus que són els avantatges de que sigui la més jove? Sobretot la il·lusió de molts jugadors que no volen el que se'n diu futbolísticament morir a segona catalana. És la il·lusió d'estar jugant aquí, de tenir una oportunitat que segurament altres clubs no tindrien i la il·lusió molt muntant, sens dubte, en el futbol. Que té algun desavantatge? És que jo soc molt de caràcter de guanyador, de caràcter d'il·lusió i crec que l'únic desavantatge en alguns moments d'algun partit falta una miqueta d'experiència, em faria una miqueta de post-playoff a veure què tal podríem reaccionar davant l'adversitat, però vam anar al camp de la Baudeseny i la veritat que em vaig sorprendre gratament sobre la professionalitat de tots i gent jove que semblava que havia estat fart de jugar aquest tipus de partits. Hem de guanyar el Torroella amb forces dificultats i de 2 empats consecutius. Creus que l'equip està passant per un petit sotrac? Més que petit sotrac, jo crec que l'equip ja ens coneixen tots. Ara la gent no ens ve a guanyar, la gent ve a no perdre amb el Guíxols i si pot donar la sorpresa, la dona. Ara els equips ens esperen molt més a darrere, ens deixen portar més l'iniciativa de joc. Sotrac, tampoc. Sotrac seria no haver puntuat en cap dels 3 partits i si veuen, com es veuen els resums, hem tingut 1001 oportunitats de fer gol i no hem acabat d'entrar. Com bé acabes de dir, una de les coses que més es comenten, a la grada sobretot, és la falta d'efectivitat de cara a gol. En el darrer partit es van arribar a fallar moltíssimes. A què creus que és degut? Això són dinàmiques d'equip. Jo em preocuparia molt més si no tinguéssim ocasions de gol, però bueno, ja saps, els millors jugadors del món són els delanters i són els que més es paguen. Si tinguéssim el Messi o el Cristiano estaríem parlant que no tindríem aquest problema de falta de gol. Així hi ha solució. Sí, tant, hi ha solució. Fitxant Cristiano. La pròxima jornada tornem a jugar a casa contra el Bisbalenc, un equip que no té res a veure amb el que ens van trobar a la primera volta. Com l'encareu aquest partit? Com cada partit, il·lusió, ganes i jugar a les nostres armes
i intentar puntuar mínim els 3 punts, perquè no ens val una altra cosa si volem estar a dalt. Una plaça d'ascens i una de promoció. Quants candidats consideres que hi haurà lluitant fins al final? Jo espero que hi siguem nosaltres, i la gent em tractarà de boig, però jo vull entrar a playoff, que és més maco, és que sí. Tothom vol pujar directe, jo no, jo vull playoff, perquè si pujo al playoff és molt ben parit. La sensació de playoff, de poder emplenar el camp, jo espero estar amb nosaltres, els altres m'és igual. Per acabar aquesta temporada volem engegar aquesta roda d'entrevistes on vosaltres tingueu més participació. Per això volem que el pròxim entrevistat el decideixis tu. Esculla'l i ens expliques una miqueta el per què i com és aquest jugador. Jo votaré per en Cristian Prat, el nostre capi, que encara que no ha debutat aquesta temporada no tinc adjectius per qualificar una persona amb la seva professionalitat. Cada entrenador està donant tot el que pot i més, ve tots els partits, inclús treballa a Barcelona i bé, o sigui, no se m'ocorreix una millor persona que va fer l'entrevista com a premi al treball. Doncs moltes gràcies per tot i, Capi, t'esperem aquí la setmana que ve.